Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Ferran, per organitzar aquest cicle que és meravellós, jo trobo, per ciència que porta tants anys, ja d'una manera contínua portant la ciència a la gent. I agrair-vos molt a tots vosaltres que esteu aquí. Jo, de veritat, soc científic, jo disfruto molt amb la meva feina, ja ho veureu, tinc passió pel que faig perquè m'agrada la ciència, això. Però que ciutadans com vosaltres, que segurament la majoria no us dediqueu professionalment a la ciència, aquí hi ha jovent que vés a veure que no es dediquin d'aquí un temps, però que el fet que vingueu, un dimecres, estem avui? Sí, dimecres, a les 7 de la tarda, venir aquí a escoltar ciència és una cosa que valoro moltíssim. Per tant, intentarem senzillament estar a l'alçada i no defraudar-vos gaire. Com vaig parlar amb en Ferran, jo ja us dic, he tingut la sort i el privilegi de poder venir diverses vegades a Pessics de Ciència parlant de temes bastant diferents. Jo soc físic, treballo amb superconductors, amb magnetisme, una cosa que es diuen metamaterials, però m'interessen altres coses i llavors he vingut a parlar de coses diferents i parlant amb el Ferran ell em va suggerir fins i tot, escolta, i de Tesla i tal, no podies fer alguna cosa? I bueno, m'he preparat una mica especialment. Tesla és una persona que a mi em fascinava de sempre, és un dels científics, jo crec que té una biografia més interessant, que intentaré explicar-vos avui, i per tant per mi és un honor molt gran i un privilegi estar aquí amb vosaltres, d'acord? M'agradaria també que si algú de vosaltres a mesura que vaig parlant té alguna pregunta o el que sigui, sentiu-vos lliures de fer-la i sobretot al final, si queden algunes coses per comentar això, jo estic encantadíssim de parlar al final amb vosaltres de tots els temes que vagin sortint, si teniu alguna pregunta o això, podem fer un mínim diàleg. De manera que benvinguts a tots, moltes gràcies per ser-hi i som-hi. M'agradaria que comencéssim la xerrada, que penséssiu cadascú de vosaltres amb els vostres avis o la gent més jove que està aquí, amb els vostres besavis, més o menys. Imagineu una mica com eren cadascú, els seus avis, els seus besavis, i ara imagineu-vos una mica com vivien en aquell temps. D'acord? Molt bé. Segurament els vostres avis o besavis, sobretot si venien de zones del camp, i si no va bé el que us dic, feu una generació més, els vostres besavis o tataravis o el que sigui, per exemple, tenien molts problemes amb il·luminar-se a la nit. Aquesta foto que posa aquí, lamentablement, no és una foto que hagi passat fa molts anys, sinó és una foto lamentablement actual. Encara hi ha moltes zones d'Àfrica, avui en dia, per exemple, que els nanos, quan fan els deures, això són nois que estudien en col·legis del centre d'Àfrica, això és una foto actual d'aquests, encara avui en dia hi ha nanos que per estudiar a la nit no tenen electricitat i han de fer-ho amb mitjans molt més rudimentaris per il·luminar-se, d'acord? No només la il·luminació, fixeu-vos que llavors, clar, els carrers estaven il·luminats fa no massa, ja us dic, avis dels que esteu per aquí, alguns pares dels que esteu per aquí, també recordaran, jo què sé, potser fanals que anaven amb un determinat tipus de gas o amb bolis, si som d'una mica més antics, etc. Això feia que les ciutats estaven típicament fosques, de nit era un lloc molt insegur, i amb molt poca il·luminació, hi havia gent que s'encarregava d'encendre els fars i tot això. D'acord? No fa tant de temps que estem parlant d'això, També el confort que tenim avui a les nostres cases. Aquí mateix, la gent amb una camisa, etc., està aquí, encara que fes ara un fred molt gran, que no és el cas d'avui, però aquí fora tenim calefacció, tenim aire condicionat a l'estiu, vivim en unes comunitats molt grans comparat senzillament com vivien els nostres avis, per exemple. Això són gravats del segle XVIII, en aquest cas, però són coses més recents, en els quals molts dels que hi ha aquí, sobretot la gent gran, ha conegut encara els bracers de picó, com de carbó, etc., després bracers elèctrics, etc. Fixeu-vos que aquí la gent estava a estances en les quals hi hagués foc i la resta de la casa estava congelada. Avui en dia encara hi ha cases que funcionen així, cases antigues, però fa 150 anys, per exemple, totes aquestes coses que estic dient eren les que tenia tothom. Per exemple, també la comunicació. Molt bé, avui en dia, sobretot el jovent, però també tots els que estem aquí, agafes el teu smartphone, que és una virgueria tecnològica i científica, i en un moment et connectes a les notícies, per exemple, aquests dies que hi ha les notícies de París, etc. En menys d'un segon tu tens les notícies de tot el món, en gràfics, el que vulguis, pots tenir diverses pantalles obertes, pots fer el que vulguis, això. Això és molt recent. Els que sou més grans ja sabeu, però els que sou més joves, que sabeu que això és molt recent.
durant molts centenars d'anys, per exemple, fa 100 anys això, i durant molt de temps, les notícies arribaven en paper i quan arribaven. Era típic que la gent es trobés, per exemple, unes coses que avui semblen mentira, però es trobés perquè la notícia, l'únic diari que havia, per exemple, arribava allà i la gent el llegia més o menys públicament, per exemple, a finals del segle XVIII, que són aquests gravats, d'acord? Fixeu-vos que, per exemple, això, doncs jo què sé, notícies d'això, en aquest cas relacionat amb l'esclavitud, un que posa un anunci per comprar negres, per comprar gent, en aquests temps, evidentment, eren altres temps, doncs tot aquest tipus de coses arribava, i evidentment amb un retard increïble. No és com ara que la informació, pam, pam, immediatament la tenim aquí. Durant moltíssims anys la informació ha anat lentíssim. Per exemple, és molt típic que situacions com que moria la reina d'Anglaterra, per exemple, doncs bé, la notícia no arribava a les colònies que estaven, per exemple, al Canadà, fins que els primers barcos que sabien la notícia de Portsmouth-on-Sea d'Anglaterra atravessaven tot l'Atlàntic, si no tenien problemes, potser trigaven 3 setmanes, per exemple, o un mes, fins al cap d'un mes el governador i les autoritats de Canadà no sabien que la seva reina havia mort, per exemple, que hi havia una altra persona allà. O sigui, aquesta immediatesa de les comunicacions és molt recent, d'acord? Molt bé, per exemple, us recomano, si a algú li agrada la literatura, a mi m'agrada molt, a part de la ciència, us recomano, per exemple, aquest llibre, que està molt bé per moltes coses, però una d'elles és perquè és un llibre d'Alejo Carpentier que es diu El siglo de las luces. És una descripció de la Revolució Francesa, però no des de França, això, és un llibre més o menys contemporani, escrit fa uns 50 anys, això, però una gran novel·la històrica, molt maca literàriament, i descriu el Carib, que eren colònies franceses, llavors, a la Guyana, havia altres, i també a Cuba i altres colònies espanyoles, com es va viure la Revolució Francesa. I fa molta gràcia el llibre, i és basat en fets històrics, està molt ben explicat, perquè, si algú sap una mica d'història o recorda, a la Revolució Francesa va haver-hi successives onades de revolucionaris que van anar directament matant els anteriors. Primer va haver-hi Robespierre, després va haver-hi uns altres, etc. Llavors anaven uns carregant-se als altres i durant... Doncs bé, què va passar allà al Carib, etc. Es van viure totes aquestes coses de la revolució, però es van viure amb un desfasatge molt gran. Quan, per exemple, la revolució de Robespierre arribava al Carib, i això està molt ben descrit al llibre, a França igual ja els havien patat a tots, enteneu? I llavors els de Robespierre estaven matant els que els hi tocava, sense saber que aquests ja els estaven matant. És a dir, trigava la informació molt a arribar un cop d'uns continents a uns altres. Molt bé, tot això era el passat. Us he dit que us imagineu com vivien els nostres avis. Molt bé. Com vivim nosaltres ara? En fi, no us haig d'explicar jo, ja ho sabeu tots. Vivim així, per dir alguna cosa. Tenim calefacció regulada per un termostat electrònic amb fasi lògic, que es diu, amb lògica difusa, que no només et posa la temperatura que siguis, que això te'l fa d'una manera molt intel·ligent. Tenim televisió, que avui en dia molts teniu Smart TVs, que es pot connectar a internet, pots veure el que vulguis allà. Tenim tot tipus de comoditat, il·luminació per descomptat, ara últimament hi ha els LEDs, que gasten poquíssim i que tenen una llum boníssima, etc. Llavors, què ha passat? Per què els nostres avis, besavis, depèn de com siguin, però per què vivien d'una manera tan diferent i ara tenim totes aquestes comunitats? La resposta és la ciència. Tot aquestes comunitats, tot això ve de la ciència. I no és una única persona que hagi contribuït, han estat molts científics, tecnòlegs, enginyers, etc., que han fet tots els descobriments necessaris perquè arribem aquí. Ara bé, hi ha uns quants que han destacat per sobre dels altres en quant a aquesta tasca de crear el món que tenim avui en dia. I un d'ells és el nostre protagonista d'avui, és Nikola Tesla. Ell, ara us intentaré demostrar en la xerrada, ja veureu, que és una persona que va contribuir moltíssim a que el món, com el coneixem, sigui així. Respecte al món aquest, que era fred, que era inhòspit, que era insegur, en el qual no hi havia les comunicacions, enteneu? En el qual no hi havia calefacció, no hi havia totes aquestes comunitats, no hi havia il·luminació bona, etc. Ell va ser un dels que més va contribuir amb això. Ja veureu que té una biografia molt apassionant, a més. Voldria, fixeu-vos, en aquesta xerrada, barrejar molt, perquè jo crec que Tesla és incomplet si només parlem del que va fer científicament, o bé si només parlem de la seva persona. És molt important, tots els científics, jo mateix soc científic,
indivisible el fet que jo soc una persona amb una família, amb una sèrie de context de la meva feina científica. Llavors ja veureu que amb Tesla això passa molt. Anirem resseguint la seva vida i els seus descobriments científics. Ja veureu que tenen bastanta relació, perquè passaran coses interessants. Tan interessants que ja veureu que sortiran egos enormes, gelosies tremendes, descobriments importantíssims, batalles científiques i no científiques, amb morts, fins i tot. O sigui que el que explicarem, i tot el que vaig a dir és real. Arribarem a parlar de morts i tot amb la biografia de Nikola Tesla. Molt bé, doncs som-hi doncs. Nikola Tesla neix a l'actual Croàcia. Dic actual perquè en aquell temps era l'imperi austrohúngar, neix el 1856, a meitat del segle XIX. L'imperi austrohúngar era això d'aquí, llavors en una zona que avui en dia és a Croàcia, neix, aquest és quan era més o menys jove, amb una casa que es va destruir però que s'ha reconstruït, i si algú va a aquesta zona de Croàcia, doncs avui en dia hi ha la casa on vivia la família Tesla i l'església on el seu pare, que era capellà, feia misses, etc. Ja podeu imaginar que era un capellà ortodoxe, que es poden casar, i no un capellà catòlic, que en principi no es poden casar. Molt bé. Aquesta és una foto de la família Tesla, i aquest és en Nikola. Ja veieu que tenia bastants germans, això. Ja com va passar, i com passa en algunes famílies d'aquesta època, la mortalitat infantil i això era bastant més alta que el que hi havia llavors. Llavors, un dels germans de Tesla va morir, per exemple, en un accident, en aquest cas de cavall, i va ser una cosa que el va traumatitzar bastant, ell quan era jove. Però Tesla va ser un nano molt curiós, molt, amb una curiositat increïble i unes capacitats i una intel·ligència molt destacable, malgrat néixer en un lloc bastant aïllat i desconnectat dels nuclis importants d'aquest temps, fins i tot de Viena o Budapest, que podien ser els nuclis centrals de l'imperi austrohúngar. Llavors, el 1939, molts anys després, Tesla va escriure una carta preciosa que vaig trobar jo, amb una senyora, i que un compatriota seu ha fet uns quants dibuixos que explica una història. I deixeu-me que us l'expliqui jo una mica així ràpid, per veure com pensava el nen Tesla, i ja veureu les coses que li començaven a interessar. La seva família tenia un gat, un gat que era en realitat de la seva mare, i ell es va estimar tota la vida molt a la seva mare. Quan va morir, al cap de bastants anys, va ser un trauma per ell, això. Doncs bé, està en anglès, perquè la carta de Tesla original era en anglès, però jo us la puc traduir una mica més o menys, i deia, un dia a la tarda, mentre jo estava acariciant l'esquena de Macac és aquest gat que tenia la seva família, de sobte vaig veure un miracle que em va quedar sense paraules. L'esquena del gat era com un llençol de llum i la meva mà va produir una pluja d'espurnes que es van sentir a tot arreu de la casa. Això és real, això és Tesla realment, ell, amb una carta que es conserva encara, quan ja era gran, doncs que descrivia aquesta cosa que li va passar quan era molt jove. Llavors, ell diu, no puc exagerar l'efecte que aquesta cosa meravellosa va tenir a la meva imaginació de nen. O sigui, el va completament copsar la imaginació. Dia tras dia, des de llavors, Tesla està escrivint el 1979, que ja és un científic molt conegut i ha fet pràcticament totes les seves coses, diu, des d'aquell dia no he parat de preguntar-me a mi mateix què és l'electricitat. Ell va veure que allò que li passava a aquell gat, quan l'acariciaves que sortien espurnes i sortia molta llum, ja va veure que era un fenomen elèctric, però quin fenomen, no? I ja diu, han passat 80 anys i encara no tinc resposta per aquesta pregunta. Encara cada dia em faig aquesta pregunta, quin fenomen és que va crear que aquell gat, en aquell cas, donés aquesta llum i aquestes espurnes, i encara avui en dia soc incapaç de respondre-ho. Fixeu-vos que això serà una cosa que marcarà molt el jove Tesla, aquestes experiències de l'electricitat. Hi ha una altra cosa que també el marca molt, i és això d'aquí. Ell, en un temps, insisteixo, no hi ha internet, no hi ha res, no hi ha comunicació, aquells pobles on vivien estaven pràcticament aïllats. Doncs bé, ell rep una foto, en aquell moment, de les catarates del Niàgara, que són aquestes aquí, que com sabeu separen Estats Units de Canadà, entre Toronto, a Canadà, i Buffalo, a Estats Units. Això és una foto d'aquesta època més o menys, sembla la que pugui veure Tesla, i ell va dir, com pot ser, fixeu-vos que va lligar amb lo del gat, etc. Ell va dir, com pot ser que amb tantes
pobreses, tants problemes que tenim nosaltres per viure això, que no utilitzem l'energia que hi ha amb aquesta aigua que cau. Quantes tones d'aigua estan caient per segon? No sé si algú ha anat mai als catarates del Niàgara, però qui més que menys ha vist alguna cascada. Si unes dades del Niàgara són molt impressionants, però qui més que menys ha vist una cascada. Quanta energia hi ha allà, aquesta aigua que surt gratis, gràcies a la pluja, etc., i que està caient allà i que genera, aquesta energia es perd. La podríem aprofitar per fer. Fixeu-vos que aquestes coses marquen molt el Tesla nen, un Tesla despertíssim, intel·ligent, amb unes dots molt brillants matemàtiques, etc. Molt bé, seguim amb la història. El 1873 són temps molt difícils, la salubritat és molt dolenta, etc. En Tesla contrau el còlera. Còlera és una malaltia que avui en dia als nostres barris, per sort, no existeix, però sí que existeix en països del tercer món encara. Molt bé, per què poso aquesta foto? Perquè el pare de Tesla havia decidit que el seu fill, que era molt, molt llest, havia de seguir els seus passos i convertir-se en un capellà ortodox. Ara bé, Tesla es posa tan malalt el 1873, que té molts pocs anys, perquè va néixer el 65, oi? El 56, Sí, té pocs anys, 17, no? Que diu, si et cures, fa com una promesa al pare. Va haver un moment que estava amb ell i diu, si et cures, et donaré els teus desitjos, i el seu desig era, pare, jo vull estudiar enginyeria. No vull ser de capellà, no em vull quedar en aquest poble, vull estudiar enginyeria. Tesla està a punt de morir, no mor, i acaba guarint-se, i el pare compleix la promesa, i el porta a estudiar a l'Institut Tecnològic de Graz. Graz està a Àustria, no sé si heu estat, una ciutat molt maca també de la part oest de Graz, que en aquell moment era un institut de tecnologia molt prestigiós. La ciència centreeuropea era capdavantera a nivell mundial en aquell temps, i ho serà fins la Primera Guerra Mundial, típicament, quan l'imperi austro-húngar, de fet, es desmorona. Penseu que els últims grans científics de Centreeuropa, quan una mica després de la Primera Guerra Mundial, són els Heisenberg, Schrödinger, etc., que formen la mecànica quàntica. En filosofia, Wittgenstein i tota aquesta gent del segle de Viena, etc. Són les últimes grans generacions de científics de primer nivell d'allà. Bé, llavors va a Praga i a Budapest i allà segueix formant-se com a enginyer als millors llocs que hi havia en aquell temps. Molt bé, passem uns quants anys i en Tesla comença a treballar com a enginyer a una de les companyies més importants, que era la companyia Edison. Ara de seguida us parlo d'aquest senyor, Edison, i la companyia d'Edison estava als Estats Units, però ja començava a ser una de les primeres multinacionals, i llavors s'havia expandit amb una sucursal a París. Tesla comença allà a treballar i, com tanta gent d'Europa d'aquell temps, va buscar fortuna a Amèrica. Amèrica era el gran continent. Estats Units era la zona on molta immigració de gent molt preparada d'Europa va cap allà en busca de noves oportunitats, de bones feines, etc. De manera que el 1884 Tesla va cap a Amèrica i porta, perquè a més portava molts pocs diners, se sap que el barco el van robar els pocs que tenia, va arribar a Nova York amb el que portava vestit i no sé si 3 centaus a la butxaca. Això sí, amb una carta de recomanació de Batchelor. Batchelor era un enginyer molt bo que treballava a la companyia d'Edison a París i que coneixia molt bé Edison. I Edison li porta una carta de recomanació que fonamentalment hi havia les següents paraules, ho poso en anglès perquè és com estava, i és, li diu Batchelor a Edison, li diu, Edison, a la carta li diu, conec 2 persones boníssimes, fora de sèrie. Un ets tu, Edison, i l'altre és aquest noi que veus aquí. Amb aquesta recomanació, Edison, aquest és el barco, el City of Richmond, en el qual és realment el barco pel que Tesla va anar allà, perquè us ambienteu una mica, i aquest és Thomas Alva Edison, en aquell moment a la seva plenitud, un científic amb uns quants anys més gran que Tesla, i ara parlarem una mica sobre ell. Molt bé, anem a dir algunes coses sobre Edison, perquè ja veureu que una part de la xerrada, perquè és una part de la història de Tesla, té molt que veure amb aquest conflicte, amb aquesta relació tan difícil que va haver-hi entre aquests 2 grans personatges, entre Tesla per una banda i Edison per l'altra. Molt bé, fixeu-vos que Edison neix el 1847, 9 anys abans que Tesla, i neix a Ohio, als Estats Units,
és un americà, i fixeu-vos que hi ha moltes coses que comparteixen amb Tesla. Edison era un nen hiperactiu. Tesla era més aviat calmadet, però tots dos amb una intel·ligència absolutament brillant, està documentat, eren genis, bastant. La gent del seu entorn els tenien com persones molt, molt intel·ligents. El cas d'Edison, bastant hiperactiu. Li costava molt concentrar-se en una cosa perquè tenia moltes ganes d'aprendre, de fer activitats, etc. Era molt intel·ligent i és una cosa molt curiosa, era un àvid lector dels clàssics, com Tesla. Tesla recitava paràgrafs del Faust de Goethe, per exemple, paràgrafs sencers. Paràgrafs sencers en alemany, quan parlava amb els amics, etc. I tenia una gran cultura. Aprofito per fer aquest missatge, i més quan hi ha gent jove, i és... Esteu parlant amb un científic, un modest científic aquí, que pensa que en el món no el tenim dividit entre ciències i lletres, això, sabeu? Jo em vull dedicar a la ciència, a l'enginyeria, i no me'n parlis del Quixot. No, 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 no. Jo crec que la cultura humana, la ment humana és prou àmplia, com perquè hi cal la millor ciència juntament amb la millor literatura i la millor música, la millor etc. D'acord? I en aquells temps era molt més encara que ara. Llavors, us convido a que llegiu de ciència, que penseu d'això claríssimament a tots els que esteu aquí, però també llegiu llibres. Jo el llegeixo i en gaudeixo moltíssim, enteneu? Aquests dos, que són molt millor exemple que jo, tant Edison com Tesla, eren grandíssims lectors de literatura i de filosofia. Però grans lectors, no allò que s'han llegit un llibre, no, no. Clàssics, ben llegits, ben entesos, que els interessava molt, d'acord? Molt bé, més coses sobre Edison. Va néixer amb dificultats auditives. Era pràcticament sord. O sigui, d'una orella era totalment sord i de l'altra també tenia moltes dificultats auditives. Penseu que en aquells temps que els nens no naixessin bé del tot era bastant comú. La medicina no estava tan avançada, com llavors alguna infecció de petit o el que sigui podia provocar aquest tipus de coses, d'acord? Fixeu-vos que aquí hi ha un contrast amb Tesla. Tesla, està documentat, era hipersensitiu al soroll. Era una persona que tenia desenvolupat el sentit de l'oïda tant que fins i tot era una mica malaltís. I ell ha deixat escrit que a vegades li molestava el soroll d'un insecte posant-se en un coixí, per exemple, que estigués a prop seu. Això és literal dit en un dels seus textos. És a dir, fixeu-vos que és un contrast. Edison i Tesla, ja veureu la relació entre ells ara de seguida, els dos són dos genis, els dos persones difícils, molt intel·ligents, etc. Un gairebé sord i l'altre hipersensitiu als sorolls. Molt bé. Llavors, Edison, aquí hi ha una gran diferència també, i aquesta diferència marcarà la seva relació. Edison no tenia estudis universitaris, no perquè no tingués capacitats, que els tenia moltíssim, sinó que perquè va considerar que era una mica de pèrdua de temps, en el seu cas, va mirar d'anar a college, etc., a la universitat i tal, i al final va decidir de posar-se a treballar i sobretot a fer invents. Tenia tanta creativitat a dins que ell pensava ara no puc anar jo a perdre 5 anys a la universitat o el que sigui, sinó que he començat des d'allà. I va entrar a treballar el que en aquell moment era el gran descobriment que hi havia, que era el telègraf. De sobte, recordeu tot el que us he dit abans, les notícies, el que trigaven a travessar continents i el que trigaven d'això, de sobte, els científics descobreixen que hi ha una manera de transmetre els senyals electromagnètics o la informació a la velocitat de la llum, que és el telègraf. Es comencen a fer línies telegràfiques a tot arreu i ara ja sí que de Nova York a Los Angeles, 6.000 quilòmetres, en un segon tu pots enviar un missatge gràcies al telègraf. Llavors, molts de la gent que tenia talent en aquella època es va començar a treballar llavors amb aquesta invenció que sortia llavors. Molt bé, quines fites ja havia fet Edison quan es troba el 1884 amb Tesla? Doncs Edison és famosíssim, tots vosaltres ho coneixeu, per molts invents. Per exemple, va ser el coinventor del telèfon amb Alexander Graham Bell. Aquí vull fer també alguns comentaris personals perquè entengueu una mica. Sabeu què passa moltes vegades quan expliquem biografies, això només diem alguns apunts, això, i a vegades unes coses més profundes les passem per alt. Jo crec que una cosa que veureu a la xerrada, perquè anem comentant, és que no està tan clar de dir el telèfon el va descobrir aquest, sembla que surt com un bolet, allà Alexander Graham Bell inventa el telèfon i tots els altres eren tontos i ningú havia fet res. No, molt sovint aquests invents surten de moltíssima gent treballant moltíssim en moltes àrees, cadascun fent un passet aquí i allà, de manera que al final un fa el passet definitiu una mica abans que els altres i aquest s'emporta tots els mèrits. Enteneu?
Això funciona molt a la ciència, quan la mirem històricament. I ho dic jo que faig ciència i ho veig com són aquestes coses. De manera que té molt mèrit Alexander Graham Bell en inventar el telèfon, però pràcticament simultàniament Edison ja també l'havia inventat. Bé, inventa el fonògraf el 1877. Ho trobo maco que sigui un sord el que inventa el fonògraf. Què és el fonògraf, pel que no ho sàpiga? El jovent que escolteu MP3 i tot aquest tipus de coses, penseu que fins a aquesta època més o menys cap so s'havia enregistrat mai. Mai. No sabem com parlava Napoleó. No ho sabrem mai. Mai. Perquè no hi ha cap gravació de Napoleó, enteneu? Mentre que tots sabem com parlava Roosevelt, Hitler i molts altres, perquè ja són de després d'això, enteneu? El que ell inventa és el primer enregistrament de veu, diríem, i a partir d'aquí es desenvolupen els discos, que llavors eren d'una manera molt rudimentària, la gent pot enregistrar música i anar a casa seva i no necessites l'orquestra que toqui, sinó que l'ascens del disc, aquestes coses que avui en dia tenim tan superades, penseu que en aquell moment va ser una revolució. Si tu volies sentir una orquestra, havies de pagar una orquestra, venien a casa i te tocaven l'orquestra, enteneu? Per ballar, per exemple. Des del moment en què s'inventen aquest tipus de coses, tu agafes el disc aquest, l'orquestra enregistra el disc, fas moltes còpies d'aquest disc i cadascú s'emporta a casa seva i tens orquestra de tot arreu. Això que és tan evident, en aquell temps va ser la primera vegada que es feia, per això són tan importants aquests descobriments, perquè ens canvien la societat. Són exemples de com la ciència canvia la societat. Molt bé, trobo maco que sigui això, un sord, pràcticament, que sigui el que descobreixi això. Això m'agrada destacar també un altre aspecte de la recerca científica que la fem tots, i és que aquest aspecte de donar les coses. Tu les crees no tant per tu. Estic d'acord que hi ha molt ego a la ciència, com a tot arreu, i no dic que tothom siguem així, però quan un fa un descobriment científic, típicament l'ofereixes a la gent. És cert que fas una patent i igual ell va guanyar diners o el que sigui, però en el fons estan traient coses que es poden beneficiar a tothom. Molt bé, doncs aquest era Edison en aquell temps, i el gran descobriment d'Edison, que novament hi ha altres, ell va fer passos molt grans, però hi ha altres que estan treballant en aquell moment també en coses, i és la bombeta elèctrica. El 1879 resolem el gran problema de la il·luminació. Fins llavors es treballava amb làmpades de gas, per exemple, havia incendis increïbles a les ciutats per coses d'aquestes, cases que es cremaven, coses que no funcionaven bé, il·luminació que no anava bé, etc. I de sobte tu trobes que si passes electricitat per allà, poses una bombeta semblant a les que tenim avui en dia, en aquell cas era un filament de bambú, era amb una mica de buit com els que tenim, o teníem fins fa res, perquè les bombetes ja són diferents, però ens han durat 100 anys gairebé. Doncs ell ho inventa i canvia tot, no? Molt bé, seguim doncs amb la història. Aquests dos grans genis es troben, però en aquell moment no són reconeguts. Edison sí que comença a ser molt reconegut, Tesla és un pobre home que ve sense ni un duro a Nova York amb una carta de recomanació, i Edison, a partir de la carta de recomanació i que el tio ja era molt llest, ja va veure que aquest Tesla era un crac, va dir, sí, et contracto. Com a reparador dels seus sistemes elèctrics, això és una famosa estació que hi havia llavors al carrer Pearl Street de Nova York, on Edison era el primer que començava a generar electricitat, ara veurem com, per alimentar aquestes petites bombetes que hi havia en 4 cases, això, perquè encara no estàvem parlant d'electricitat a tot arreu, ni molt menys. Molt bé, llavors Edison encarrega a Tesla el següent. Escolta, tenim un dels primers barcos elèctrics que hi havia al món, que era Oregon, aquest, que era un barco que funcionava amb un motor elèctric, i aquest motor estava atascat, havien anat tots els tècnics, no hi havia manera de veure quin problema tenia, aquest motor no funcionava bé. Ell vol provar Tesla i Edison li diu, vés al barco a veure si arregles això. No sé si va ser un dia o 2, Tesla repara el motor totalment. De manera que Edison es queda parat i diu, doncs sí, hem fet un bon fitxatge. Molt bé, està a punt de passar una cosa que marcarà molt la relació entre aquests dos, Edison i Tesla. Edison repta Tesla a millorar el seu generador. El seu generador de ser és que l'electricitat, que en aquell cas era molt poca, insisteixo, la que es consumia, no arribava a totes les cases ni molt menys, però Edison tenia un generador en corrent continu, ara comentarem una mica què vol dir això, i llavors promet $50.000 a Tesla dient, si ets capaç de millorar això substancialment, jo et dono $50.000. Molt bé, Tesla agafa el repte, es posa a treballar
de manera obsessiva, perquè tant un com l'altre eren obsessius, eren gent que dormien típicament com de 3 o 4 hores diàries, molt sovint al mateix laboratori. Això se sap històricament de tots dos, tant Edison com Tesla, no al mateix lloc perquè no es portaven massa bé, però... Bé, què passa llavors? Tesla resol el repte, l'aposta amb Edison. I quan ve allà i li diu, mira, he fet un motor que millora el teu. I, efectivament, ell ho mira i diu, doncs tens raó. I el Tesla diu, doncs paga'm els 50.000. I Edison li diu una frase famosa, que ha quedat aquesta frase en anglès, que és You cannot understand an American joke. És a dir, no pots entendre un acudit americà. És a dir, era un acudit, el dels 50.000 euros. Això és real, és històric. De manera que el pobre Tesla, que venia allà, que havia treballat tot allò, que semblava que la carrera se li encaminava molt bé, de sobte veu que el seu jefe, que era l'Edison, li promet uns diners que al final no li paga. L'estafa directament. Molt bé, què fa Tesla? Pren la decisió d'anar-se'n d'allà, evidentment no tenia res a fer, segurament ja començava a haver-hi a Edison la idea de que Tesla li feia ombra, evidentment. I llavors Tesla comença a muntar una companyia nova que és de Tesla Electric Company. Tots els científics una mica més bons d'aquell temps que treballaven aquestes coses, més tard o més d'hora van muntar una companyia elèctrica. Moltes d'elles, avui en dia no existeixen, però algunes d'elles existeixen encara avui en dia, com la d'Edison, que es va transformar en General Electric, i General Electric és una de les companyies elèctriques més importants del món, que ara avui en dia ve d'aquí. Molt bé, de manera que Tesla munta la seva companyia, Edison té la seva, comença la famosa batalla de les corrents entre Edison i Tesla. Què és la batalla de corrents? És un dels dos, Tesla, era un impulsor del corrent altern i Edison del corrent continu. Deixeu-me que us expliqui una mica què són aquestes coses fent un petit parèntesis de la història de l'electricitat i el magnetisme. Ja us explicaré una mica perquè ens situem. Anirem molt ràpid. Fixeu-vos, anem als temps dels grecs, això. Se sap des dels temps dels grecs que quan un frota, per exemple, ells ho feien amb una pell i àmbar, que és aquest tipus de coses, nosaltres ho podem fer avui en dia amb un boli, tothom ho ha vist això. Jo agafo un boli, el poso aquí amb un jersei de llana, si és de llana millor, i poso trossos de papers i aquests papers se'n queden enganxats allà. Això és per la força elèctrica, electrostàtica, que surt de llavors. Van passar els anys, dels grecs, la gent ho va veure com una curiositat. Al final ha resultat ser la força elèctrica i la magnètica la més important que hi ha a l'univers, però en aquell temps, durant molts segles, fins al segle XIX, era com una curiositat. Els friquis treballaven amb això, els altres treballaven en temes més seriosos de física, com la mecànica de Newton, etc. I llavors, cap al segle XVI, XVII, són molt famosos que la gent començava a fer màquines elèctriques que eren fonamentalment, en lloc de fregar una cosa amb una altra, doncs ho podies fer amb una màquina i generaves això, electricitats grandíssimes. Hi ha diversos casos de gent que es va electrocutar fent demostracions d'aquestes, es van quedar fregits, perquè de seguida crees 20.000 o 30.000 volts donant voltes a la manivela, això és. Bé, una cosa molt important, a l'últim any del segle XVIII, Volta crea la seva pila. Per què és molt important? Perquè per primera vegada a la història tens electricitat portàtil. No has d'agafar la màquina i donar voltes a la manivela perquè et funcionen les coses, sinó que per un procés químic tu tens una pila que pots anar, com les piles avui en dia, són fets d'una altra manera, però en discos d'uns metalls, però podies tenir electricitat que la connectaves i la tenies disponible a qualsevol lloc. I això va fer un gran avenç. Bé, hi ha una persona molt important en tot aquest esquema de la història de l'electricitat, que és Benjamin Franklin, que és un personatge fascinant. Aquest es podia fer una xerrada, que no penso fer jo, gràcies, però es podia fer una xerrada directament de Benjamin Franklin. Va ser un tio que va ser polític, va inventar coses interessants. Als Estats Units fan referència a un dels pares de la Constitució americana, etc. Però també va fer coses de l'electrostàtica i ell es va adonar que quan frotàvem això, el que passaven és que hi havia unes càrregues elèctriques, ell no sabia ben bé què era, però va tenir la intuïció correcta, de que se separaven, i al separar aquestes càrregues, positives o negatives, creaven l'electricitat, la diferència de potencial que dona l'electricitat. A més, va descobrir que el fenomen dels rajos, dels llamps que hi ha a les tempestes, el que està passant al llamp allò és la mateixa electricitat que ells generaven amb aquestes maniveles i això. Perquè va fer uns experiments, no com està dibuixat en aquest gravat, perquè si l'hagués fet així s'hagués electrocutat. Perquè el que feia és, amb un estel d'aquests, però ell estant sec, no mullat,
deixava que l'estel caigués un llamp i després, amb el fil del llamp, carregava una espècie d'ampolles que els tenien de carregar l'electricitat i va veure que era la mateixa tipus d'electricitat que tenien els altres fent la manivela. Molt bé, això és en quant a l'electricitat una mica. Després, el magnetisme. També des dels grecs se sap, tothom ha vist que els imants es repel·len, etc. Podem fer experiments posant llimadures de ferro i veient que quan s'apropen a un imant apareixen aquestes línies de camp magnètic i la Terra mateixa, sabeu vosaltres, és com un imant gigantesc, com va fer Gilbert, que va fer el primer tractat sobre electricitat i magnetisme, és aquest d'aquí, és un personatge també molt curiós, que va ser el metge de la reina Elisabet I, va viure, perquè us situeu, quan Shakespeare estava fent les seves obres a Anglaterra, i ell va descobrir això, que la Terra és un imant, etc. Fixeu-vos que l'electricitat, per una banda, i el magnetisme, per una altra, són dues coses que sembla que no tinguin res a veure i que tenen una gran tradició de molts segles de que la gent va dient les propietats, però sense entendre massa què són. Molt bé, el 1820, fixeu-vos que ja ens anem apropant cap a Tesla, això és una mica abans de la història, uns 60 anys abans de Tesla i Edison i tots aquests, Ørsted, un danès, fa un experiment que sembla que va ser una mica per sort, no està clar, però... I que veu que això de l'electricitat i el magnetisme resulta que estan relacionats, perquè si jo passo un corrent elèctric, com que ja tinc les piles de volta, llavors ho puc passar amb una pila, per un cable, i apropo una brúixola, tothom sap que una brúixola és una cosa magnètica, que detecta el camp magnètic terrestre, no? Doncs si jo passo un corrent aquí, que és elèctric, electricitat, i apropo una brúixola, la brúixola se'n mou. Per tant, l'electricitat afecta el magnetisme. Això és molt interessant. Per tant, aquestes coses que estaven separades, l'electricitat i el magnetisme, resulta que tenen molta relació. Fixeu-vos que això serà la base del motor DC d'Edison, per exemple. Perquè jo puc passar, després ho explicarem una mica millor, però perquè aneu agafant el concepte, jo puc passar electricitat, per exemple, i si tinc un imant o el que sigui, aquest imant se'm mourà. Passant electricitat, tenim moviment, això és un motor. Quan connecto un motor de la rentadora, per exemple, el connecto, dono electricitat i la rentadora dona moviment. Bé, i l'última cosa d'aquest background, perquè entenguem aquesta baralla entre Edison i Tesla, és el que per mi, això tinc debilitat, és el millor descobriment que s'ha fet mai, experimental a la Terra, que és aquest. D'aquest senyor, aquest sí que donaria per l'altra xerrada, i aquesta, si em convenç molt, igual, d'aquí un any o dos, però Faraday és una de les meves debilitats. És un físic anglès, que va viure això cap a la primera meitat del segle XIX i que va descobrir això d'aquí, que quan tens un imant, torna a ser una relació entre electricitat i magnetisme, que semblava que eren tan diferents, resulta que tenen una altra relació. Quan jo tinc un imant i el moc, fixeu-vos, s'ha de moure, si està quiet no, però el moc, i allà a prop hi ha un cable, en aquest cable es genera electricitat. D'acord? Això es diu la llei d'inducció. Si aneu mai a Londres, aprofito per dir-vos, un EasyJet, feu aquí, 40 euros si aneu al Jovent, per exemple. Si aneu mai a Londres, hi ha moltes coses que veure a Londres, però hi ha una cosa que us recomano molt i que molta gent no ho sap, i és que aneu a veure al carrer Appledale, que és un carrer molt maco del centre, el Royal Institution. Allà és on va viure tota la vida Michael Faraday, és una de les institucions més maques del món per divulgació de la ciència, on fan xerrades boníssimes, etc. I amb els sòtanos d'aquest edifici es conserva els laboratoris originals de Michael Faraday, on va fer aquests experiments que van marcar la nostra societat això. I en particular es conserva el primer coll, la primera bobina que ell va fer servir, on va descobrir la inducció. Aquí es nota la diferència de països, jo els envejo sanament als britànics. Tenen aquesta tradició de segles de ciència de primer nivell. Nosaltres venim molt més tard. Però, en fi. Molt bé, doncs si mai aneu a Londres, al Royal Institution, us recomano molt que aneu a veure, perquè hi ha una exposició molt maca sobre això. Això és una foto feta per mi, per exemple. Bé, d'acord? Tornem. Això és per posar-nos una mica en context, electricitat i magnetisme que tenen una relació entre ells. Doncs bé, tornem a Edison i Tesla. Edison era partidari d'utilitzar l'electricitat basada una mica en l'experiment d'Ørsted, per dir-ho una mica senzill. El que vaig a dir ara és una mica senzill. Si algú vol després més canya, m'ho pregunteu i donarem més. Però fixeu-vos que aquí hi ha prou en què jo passi una certa intensitat per un cable i apropi un determinat camp magnètic, allà hi ha un moviment. Un moviment, una interacció. Doncs bé, així és com funciona una mica un motor que es diu un motor DC, un motor en corrent continu. I això és el que
la tecnologia que Edison fomentava. Fixeu-vos que l'únic que hi ha, si jo passo un corrent elèctric per aquí, d'acord? Fixeu-vos que si ho poso en un camp magnètic, que això és el pol nord d'un imant i això és el pol sud, imagineu que l'imant després segueix per allà, per exemple. Doncs llavors, aquest corrent d'aquí, per l'efecte que us he dit, fa una força degut a que hi ha el camp magnètic i llavors gira un trosset. Fixeu-vos que perquè vagi donant voltes contínuament hem de fer un truco, perquè si mireu la direcció de les forces, en realitat el motor s'aturaria aquí dalt, aquí. Per què? Perquè quan passa l'altre pol, si per aquí el repel·lia, aquest pol també l'ha de repel·lir, llavors no donaria voltes. Llavors, com fem perquè això funcioni? Doncs el corrent el anem canviant de color aquí, veieu? Tenim el que es diu un commutador, si hi ha gent que sàpiga motors elèctrics i això, amb un commutador vas canviant el sentit del corrent, de manera que ara és positiu, ara és negatiu, etc. I a mesura que va girant vas canviant el corrent i aconsegueixes que això, transformar l'electricitat en moviment. Molt bé, fixeu-vos en una cosa molt important i és que un motor a l'inrevés és un generador. L'electricitat avui en dia la generem d'aquesta manera, en centrals nuclears, eòliques, tèrmiques, etc. Gràcies als descobriments de Faraday i de seguida veurem que Tesla, doncs fixeu-vos que ara faig al revés. Ara jo tinc que se m'està movent això, com, per exemple, amb l'aigua que em baixa del pantà, o amb el vent que m'està movent les aspes del molí, o amb el vapor que he generat amb la reacció nuclear del meu reactor nuclear. Això ho mou, i llavors, pel mateix principi, al moure això en presència de l'imant es va generar una electricitat que llavors la podem aprofitar. Això són els motors amb corrent altern. Quin problema es va trobar Edison ràpidament? Primer, Edison generava l'electricitat, penseu que estem en el moment clau de la història de l'electricitat en el qual de moment només ho feien servir 4 persones i tothom veia que havia un gran negoci de veure com estenem aquesta electricitat a tothom. D'acord? I es va adonar que no es podia transmetre energia amb el seu sistema a més de 2 milles, típicament, i que a més els commutadors aquests, com que clar, jo haig d'anar canviant el sentit del corrent, positiu, negatiu, perquè si no això no gira, positiu, negatiu. Què passava? Sortien espurnes, etc. Les espurnes feien foc, es cremaven quantitats de motors, quantitats de fàbriques, etc. Això donava molts problemes. Llavors Tesla va venir amb una solució diferent. Els detalls tècnics no els explico, però agafeu una mica la idea. I és, bueno, ara ja no treballo amb corrents que sigui ara positiu i ara negatiu, sinó que corrents que vagin variant molt ràpidament, 50 vegades per segon, com els que teniu ara aquí, com els que estem fent servir quan connecteu una cosa a l'endoll, que són positius, negatius, 50 vegades per segon. Als Estats Units, 60 vegades per segon, perquè hi ha un altre estàndard. Amb això, un pot fer un motor que és molt més efectiu, perquè tu vas aprofitant la intensitat molt millor, i a més, no et cal un commutador que et vagi canviant ara de positiu a negatiu, perquè la mateixa electricitat que li estàs donant al motor ja és així, d'acord? Ja és positiva, negativa, va oscil·lant sinusoidalment, d'acord? Bé, doncs aquesta va ser la gran batalla tecnològica. Edison era favorable del motor DC i de la generació de l'electricitat DC, mentre que Tesla era de l'electricitat AC, corrent continu i Tesla corrent altern. Molt bé, Tesla fa el primer motor, ja molt seriosament, que és aquest d'aquí, que són unes patents reals del que ell va fer, i el 1888, recordeu que Tesla ja té la seva empresa, i Edison la seva. Ell fa 7 patents, fa una xerrada molt famosa a l'Institut d'Electrical Engineers, l'Institut d'Enginyers Elèctrics dels Estats Units, on presenta les seves coses, tothom es queda molt meravellat. Molt bé, en aquesta xerrada que fa, a l'Institut Americà d'Enginyers Elèctrics, al públic hi ha una persona que serà clau a la vida de Tesla, i és aquest senyor d'aquí, George Washington. D'acord? Washington no, Westinghouse, perdó. George Washington no és aquest, perdó, això no, és aquest d'aquí. Westinghouse. Si algú està una mica al tanto de marques, encara avui en dia hi ha la marca Westinghouse per fer neveres, per fer el que sigui, que ve directament d'aquí. Doncs bé, aquest senyor que era? Era un enginyer també, però sobretot era un tio molt llest, i era un inversor, tenia diners, i ell es va adonar que això que estava explicant aquest
era la bomba, per tant va parlar, Tesla, jo et compro les patents, etc. i anem junts. I Tesla li va dir que sí, i va fer el primer gran error dels bastants que va fer, de com un gran científic com ell va ser un nefast home de negocis, com passa bastant a la ciència, haig de dir, En fi, la gent no sap de tot. I llavors li va vendre les patents del corrent AC, que en realitat és dels generadors d'energia, que encara avui en dia estem utilitzant, pràcticament moltes patents venen d'aquí, per 75.000 euros, dòlars, bueno. Per 75.000, és a dir, per res. D'acord? En aquell moment necessitava diners i és trist que, fixeu-vos, la companyia de Westinghouse encara avui en dia està funcionant. I ell va perdre els drets de tots aquests invents que havia fet. Bé, què passa llavors? Recordeu, Tesla està fent el corrent altern, li estan bé les coses, té la seva empresa, Westinghouse està apostant per allò. Edison diu, jo no em puc quedar enrere. Soc l'inventor més famós d'Amèrica, llavors ja ho era, jo defenso el corrent DC i les meves tecnologies també són molt bones. Ara bé, Tesla s'està sortint, tothom està anant cap al corrent altern. Què puc fer? Doncs va entrar en una guerra molt bruta, i això és històric, i passa així. I és que ell i un altre enginyer que es deia Harold Brown van voler demostrar i posar por a la gent de que els corrents alterns eren molt perillosos i eren, de fet, mortals. Llavors, el centre de recerca que tenia històric a Menlo Park, està als Estats Units, Edison i Harold Brown, van començar a electrocutar animals, i les cròniques parlen d'autèntiques salvatjades. Gossos, gats, cabres, etc., cavalls, fins i tot elefants, això són notícies reals, si veieu aquí, notícies reals de la premsa, van ser matats per Edison, sacrificats per veure els perills de l'electricitat que proposava Tesla, els perills del corrent altern. Ell deia, amb aquests voltatges que fem servir, aquest tipus de coses, la gent es pot electrocutar. I mireu que matem un cavall, ara mateix, si matem un cavall, una persona es pot morir. Va haver algun accident també, amb algun noi que va morir també pels carrers de Nova York, o sigui, la cosa es va posar bastant seriosa. I més, quan, en 1890, Harold Brown, aquest que us dic que és el que es va compinxar amb Edison, aconsegueix un generador de corrent alterna dels que tenien Tesla i Westinghouse i convenç a les autoritats de Nova York d'aquell temps d'executar un pres que havien d'executar i d'executar-lo amb la que va ser la primera execució amb cadira elèctrica, que va haver-hi mai. I és aquesta d'aquí. El pres es deia William Kemmler, i això són extractes de diaris de l'època, realment. I mireu com ho van titular. Molt pitjor que penjar-lo. Es veu que va ser un desastre. O sigui, Kemmlers, la mort de Kemmlers es transforma en un espectacle lamentable. Es va haver de posar l'electricitat diverses vegades abans que el van aconseguir matar. Es veu que és una olor molt desagradable, no havia manera de matar-lo, un desastre. Llavors, Edison i Brown van intentar manipular, i això és històric, l'opinió pública per dir el corrent altern és molt dolent perquè mata. Entre nosaltres, ja us parla un científic, no un historiador, però tu pots matar una persona amb corrent AC i el pots matar amb corrent DC, ja us ho dic jo, vamos, tranquil·lament. O sigui, no és que el corrent altern sigui més dolent i mata les persones, no, ni molt menys. Tu pots dissenyar una cadira elèctrica amb corrent continu, però tranquil·lament, i us puc posar molts exemples. De manera que és una trista manipulació dels fets científics, però jo crec que és una bona lliçó històrica de veure com a vegades les coses no són tan clares. Hi ha coses personals, d'egos, de batalles d'egos entre gent d'aquesta, i la història de la ciència en temes tan claus com això, doncs se'n resisteix, o sigui, afecten. Molt bé, però què va passar? Malgrat això, Tesla va passar uns anys molt difícils perquè havia realment una campanya molt gran en contra, però resulta que van fer la World Columbian Exposition a Chicago, el 1893, van celebrar els 400, van fer una exposició universal molt gran, com la Expo de Sevilla, sabeu, o més gran encara, per celebrar els 400 anys del descobriment d'Amèrica. I llavors va haver un concurs perquè l'electricitat incipient, que en aquell moment ja us dic que hi havia 4 bombetes aquí i allà, però a veure qui il·luminava
al pavelló aquest de l'exposició de Chicago. I jo us demano que feu l'esforç una mica d'imaginar un món en el qual la gent encara anava amb espelmes, amb làmperes d'oli, que era un desastre, que no il·luminaven això, i de sobte arribar allà i veure això. Veure, avui en dia, clar, veieu això i moltes més coses, no? Però imagineu l'impacte enorme que va ser per la gent que va anar a l'exposició de nit i veure tot il·luminat d'aquesta manera, una gent que no havia vist mai l'electricitat. De manera que això va ser el gran triomf de Tesla i de Westinghouse, li van ploure els contractes, els inversors, etc. I Tesla aconsegueix realitzar el seu somni d'infància. En 1895, Tesla i Westinghouse creen la primera central elèctrica del món. A on? A les catarates del Niàgara. No podia ser enlloc més. El somni de Tesla que tenia des de nen, el lloc aquest, per aquesta energia, té paraules molt maques, si dieu els escrits de Tesla, harnessing the energy, o sigui, dominar aquesta energia que tens allà, aquesta quantitat d'aigua que està caient, transformar-la en electricitat per millorar la qualitat de les nostres vides, de tothom. Doncs això són realment les turbines que va generar tant Westinghouse com Tesla, etc. I si aneu ara a les catarates del Niàgara, mireu, crec que és a la part canadenca, hi ha una estàtua molt maca de Tesla, que està mirant com encara avui en dia cau aquesta aigua enorme, i encara hi ha un dia hi ha una central hidroelèctrica aquí que està creant electricitat, però de seguida ja es va començar a electrificar Nova York, el món va canviar, quan Tesla, amb els seus descobriments, va fer una manera de generar amb el corrent altern aquesta electricitat que és la que ens va arribar a les nostres llars, d'acord? Molt bé, per tant, la conclusió, qui guanya la guerra dels corrents? Bé, en un cert sentit, la guerra dels corrents guanya Tesla. Per què? Perquè avui en dia l'electricitat bàsicament que es consumeix es genera i es consumeix en corrent altern. Si jo poso aquest ordinador que sigui aquí connectat a l'endoll aquest d'aquí, doncs el corrent que surt és un corrent aquest que està oscil·lant sinusoidalment a 50 Hz, i és el corrent de Tesla, diríem. És el que genera, es pot transformar molt bé el voltatge, si és corrent altern, el pots passar molt fàcilment de 5.000 volts o el que sigui que genera a les centrals fins a 200.000 volts perquè el transporti les línies d'alta tensió i així dissipin menys energia al transportar-la, després la tornes a canviar perquè siguin els 220 volts que tenim a les nostres cases, etc. Tot això es fa gràcies a tecnologia C. Moltes d'aquestes coses funcionen quan les endullem amb corrent altern. Ara bé, el corrent DC també es fa servir, o sigui que Edison tampoc és que fos imbècil, ni la seva tecnologia una tonteria, sinó que hi ha coses avui en dia que funcionen, per exemple, els LEDs, que si algú de vosaltres segur que fa cosetes electròniques o el que sigui, els LEDs s'han d'alimentar amb corrent continu, no amb corrent altern. I a més amb una polaritat concreta i tot això, és que alguns aquí que veig que van dient que sí. Els ordinadors també treballen així, per exemple, els cotxes elèctrics, aquest és un cotxe, sabeu de quina marca és aquest cotxe elèctric? Tesla, molt bé, molt bé. No és que vingui de Tesla, ara us diré, sinó que sí que el nom sí que ve de Tesla perquè va fer com un homenatge, però no és com Westinghouse, que la companyia que tenim avui en dia és la Hereva directament, però sí que van agafar el nom d'ell. Per tant, la batalla dels corrents clarament la guanya Tesla, però Edison és important, malgrat el que va fer, que la seva contribució és molt gran també en aquest tema. Bé, i anem ja cap al final. Tesla en aquests anys té una creativitat enorme. És un triomfador en el sentit que ha solucionat el gran problema de l'electricitat per tothom, gràcies als seus alternadors, gràcies als seus generadors, etc., en corrent altern, però ell no para d'inventar, com Edison, no paren d'inventar, no paren. Són gent que ja us dic, són molt creatius, a més no dormen. I, per exemple, codescobreix, justament amb Becquerel, que és un altre que simultàniament descobreix, la llum fluorescent, aquesta llum que teniu aquí. Que si sabeu una mica com funciona, és amb una descàrrega que hi ha una pel·lícula de fluor per dins del fluorescent, llavors es genera una llum que no veiem i aquesta llum excita, en aquesta coberta de fluor que hi ha al fluorescent, la llum que nosaltres estem veient allà. Aquesta cosa la va generar Tesla, d'acord? I fixeu-vos en una cosa que serà la que dominarà la part final de la seva vida, ja estem quasi acabant, i és, mireu aquesta foto, Tesla té aquí una bombeta que està funcionant sense fils, no està endollada enlloc. Això va ser la gran obsessió dels últims anys de Tesla, com transmetre informació i energia sense fils, sense cables, això que avui en dia està tan de moda.
Molt bé. Per cert, algú sap qui és aquest? Algú que... Us sona aquesta? No. És en Mark Twain. Si algú l'agrada la literatura el té una mica pendent, perquè sabeu? És el que va escriure Tom Sawyer, sabeu? Un escriptor americà, que eren molt amics de Tesla. Tesla tenia molts pocs amics, però els pocs que tenien eren molt bons amics. Quan va morir Mark Twain, cap a principis del segle XX, Tesla ho va sentir moltíssim. Bé, per tant, l'última part de la seva vida, la gran obsessió de Tesla és el wireless, el que avui en dia diem wireless, és a dir, sense fils, tecnologia sense fils. Llavors, el tema primer gran important és el descobriment de la ràdio. Penseu que en aquell moment Tesla descobreix una cosa que són el que avui en dia es coneix com la bobina de Tesla, que és una cosa que si mireu per internet i segur té manetes, això, es diu a vegades com fer alguna senzilla a casa, i és una cosa que amb uns quants cables posats d'una determinada manera, això pot generar voltatges molt grans. Fer una bobina gran de Tesla s'ha de vigilar molt, però una de petita es pot fer i no són molt perilloses. I consisteix en una geometria molt ben pensada, molt intel·ligent, per crear potencials molt grans, energia molt gran elèctrica, i això es pot fer servir per moltes coses. Llavors, ell, per exemple, va dir, per què no enviem informació? Penseu que és l'època del telègraf, però el telègraf va en fils, ja sabeu, Vull dir, i quan havia un incident, per exemple, una guerra, el primer que feia l'exèrcit era tallar el telègraf, tallaves el fil i s'acabava la connexió. No és com ara internet que va per l'aire, vull dir. Llavors, per exemple, amb els índios americans això passava molt, tallaven. Llavors, podien transmetre informació per les zones? Doncs bé, el primer que fa Tesla, i causa una sensació increïble, clar, avui en dia ho hem vist tantes vegades que penses això, és això. Per exemple, va crear un vaixell teledirigit, que és aquest d'aquí, i la gent va estar totalment sorpresa de que amb un comandament a distància ell va generar l'electricitat i les zones adequades per fer anar remotament un vaixell que estava allà en un estany, d'acord? Però això ja ho va fer, ho va demostrar, ho va patentar i un èxit molt gran, però podem transmetre informació a través de les zones? Bé, Tesla es posa a fer-ho això i té resultats molt prometedors. De fet, va ser capaç, fixeu-vos, de transmetre informació a 50 milles, fins a l'acadèmia de West Point, que estava allà des de Nova York. 50 milles és molt, ja? Però, què passa? El 1895, una més de les desgràcies de les moltes que li van passar a Tesla és que el seu laboratori és destruït amb un incendi, totalment destruït. Es van perdre moltíssims treballs de Tesla i coses que ell havia dibuixat, que hi havia escrit això, que s'han perdut per sempre. Bé, passa uns anys molt dolents, torna a refer-se com pot, torna a agafar una mica de diners d'inversors, però ja va amb l'aigua al coll, perquè ja no té diners després de tantes... de la desgràcia de l'incendi, més haver venut les patents, que les havia venut. Ara que l'electricitat estava a tot arreu i s'hagués pogut forrar, literalment, el que es va forrar és Westinghouse. Enteneu? Ell va cobrar $77.000. Doncs bé, aconsegueix amb molts esforços fer un laboratori famós, finalment a principis de segle, a Colorado Springs, que Colorado Springs està a Colorado, al centre dels Estats Units. És un lloc molt maco, si voleu anar, hi ha les muntanyes rocoses allà, etc. Mentrestant, aquesta història veureu que es torna a complicar, a Itàlia, un tal Marconi, que us sonarà, patenta el primer telègraf sense fils, és a dir, la primera ràdio, com enviar informació a distància sense fils, amb les ones electromagnètiques que podia generar, per exemple, amb aquestes bobines de Tesla. I això ho fa el 96, però fixeu-vos, va fer servir fins a 17 patents de Tesla. La major part de la ràdio de Marconi funcionava amb patents que havia fet Tesla. Sense elles no hagués pogut fer. Va pagar els royalties i Tesla content, cap problema, i ho feia, no? I aconsegueix, el 1901, una de les fites més grans que a la història de la tecnologia, que és la primera transmissió d'ones a través de l'Atlàntic. Quan connectes l'Atlàntic ja amb ones, la ràdio d'un lloc a l'altre, ja connectes tot el món, diríem, no? Llavors això va ser un... Què va passar? Que Tesla sol·licita la seva patent de la seva ràdio el 1897. Fixeu-vos que Marconi és el 96, i Tesla el 97, d'acord? Ho sol·licita
I l'Oficina Americana de Patents li atorga, fixeu-vos una mica en les dates, perquè ja veureu el que passa, és un moment només, però l'Oficina de Patents dels Estats Units li atorga el 1901 i rebutja les de Marconi, perquè segons l'Oficina de Patents americana, els invents de Marconi estan molt basats en els invents de Tesla, ja sabeu com funcionen les patents. Per tant, el que s'emporta el gat a l'aigua i tots els diners que haurien de venir de la ràdio i tot això, hauria de ser Tesla, perquè els seus invents estaven abans que els de Marconi, malgrat fer-se en continents diferents. Molt bé, però el 1904, i aquí ve una mica a barrejar la història humana, trista i dura, barrejada amb la història científica. No tot és tan pur, jo crec que això és un molt bon exemple. No tot és tan pur que són els científics treballant allà, no. Passen coses a nivell polític, a nivell social, jugarretes brutes, que fan coses com, per exemple, això. L'oficina de patents canvia d'idea i atorga a Marconi les patents de la invenció de la ràdio. Per què? Perquè Marconi s'havia rodejat, ell venia d'una família molt més bona que la de Tesla, tenia uns grans contactes entre l'aristocràcia i les grans fortunes, així com Tesla, el contacte a les grans fortunes va ser típicament que el van estafar, doncs Marconi es va moure molt bé, que no era tonto, Marconi, ni molt menys, però es va moure molt bé, va pressionar, de manera que al final li van concedir les patents a Marconi i no a Tesla. Va ser una cosa que Tesla li va costar moltíssim de superar. Fixeu-vos que ja portem uns quants fracassos, després de l'èxit més gran, s'ha donat de cap venut les patents, aquesta mateixa que li havien atorgat se li treuen, etc. La història de les patents de la ràdio acaba, malgrat tot, amb això, i és que el 1943, que Tesla acabava de morir, ara explicarem ja al final, Tesla mor el 1943, uns mesos després de morir, el Tribunal Suprem dels Estats Units, no l'Oficina de Patents, el Tribunal Suprem dels Estats Units, reconeixerà la prioritat de Tesla en descobrir la ràdio, quan ja era mort, primera. I segona, ho va fer no perquè creiessin això és un acte de justícia històrica i que va ser això, no, és trist, i va haver de saber que a vegades les coses funcionen així. Ho va fer perquè l'empresa de Marconi va reclamar al govern dels Estats Units que li paguessin els royalties per fer servir la ràdio durant la Primera Guerra Mundial. I això era una pasta enorme. I què van dir? Doncs li donem a l'altre que ja és mort. Això és trist, però és com va passar. Perquè veieu una mica que la història de la ciència i de la tecnologia és una història humana i també hi apareixen aquestes actuacions a vegades dolentes de la gent. Bé, doncs anem ja acabant, perquè Tesla es va fent gran, desgràcies a desgràcies, tot el que li surt, ell científicament excitazo tot rotund, però se'n beneficien uns altres, ja esteu veient les històries de la patent, per exemple, de la ràdio, que l'hagués pogut servir per ell tenir diners, invertir i fer els seus invents, no va poder ser, perquè només va ser quan ja era mort que li van reconèixer, i llavors, amb les patents que havia fet llavors, i tots els descobriments últims que havia fet, des que va vendre aquelles primeres a Westinghouse, resulta que va i torna a fer el mateix error. Apareix Morgan, us sona el de la banca Morgan, mireu quins noms, pobre, estem parlant, Westinghouse, Morgan, tots aquests, hi havia altres com els Vanderbilt, els Rockefeller, sabeu, aquestes famílies tan riques, que encara avui en dia ho són, eren els que invertien en aquestes coses. Molts d'ells es van fer rics gràcies a desgraciats, per dir d'alguna manera, com Tesla. Doncs bé, totes les patents noves que tenia, i això, que van ser importants i tal, les ven per 150, per els diners que sigui, però les ven, en aquest cas, a JP Morgan, el banquer aquest d'aquí, per fer el seu últim somni, que és la torre de Vanderclive, que era per generar i transmetre energia sense fils. Fixeu-vos que és diferent a la ràdio. La ràdio, quan nosaltres estem escoltant la ràdio, transmetem unes ones electromagnètiques, que són les ones de la ràdio, però típicament tenen molt poca energia. El que sí que transmeten informació, i escoltem RAC1 o Catalunya Ràdio o la SER o el que vulgueu, d'acord? Però típicament és molt poca energia la que hi ha. Ara estem parlant no d'això, sinó de, per exemple, podria tenir aquest projector desconnectat d'aquí i tenir, per exemple, alguna aquí a la paret i que l'energia em vingués per l'aire per alimentar això. Això era el gran somni de Tesla. I amb això es va dedicar els últims anys de la seva vida. Això és la seva futurista, la seva visió futurista, Nikola Tesla Company, la torre aquesta, i ell imaginava això generant una gran energia i amb això poder, per exemple, alimentar avions que estiguin per allà, enteneu, volant,
o transmetre l'energia a cotxes o el que sigui que estigui per allà. Aquest és el gran somni de Tesla. Molt bé, com acaba això? Els fons s'acaben, s'ha venut les patents, no té diners, està abandonat de tothom, tothom que s'havia aprofitat d'ell l'abandona, perd els últims amics, Mark Twain, per exemple, i altres moren, no té familiars ja perquè és un serbi, o un serbocroat, diríem, exiliat als Estats Units, i Tesla s'enfonsa. Un podria dir, bueno, què passa? Els últims anys es va tornar boig, Tesla? Això és una bona pregunta. Tot això és una tonteria? Des del punt de vista de l'automagnetisme, jo soc físic i treballo en coses d'aquestes, és una tonteria això de transmetre l'energia per l'aire i tot això? Totes aquestes coses que tenia Tesla entre mans són una tonteria? Bé, la resposta és no. I us dic un exemple només, puc dir molts altres. Això és una empresa que es diu Whitetricity. És una empresa que va ser un spin-off que va sortir de l'MIT, coneixeu tots, de l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, una de les universitats més bones de tot el món. Un professor d'allà va fer uns anys fer una empresa. Si mireu aquí, això és la seva web, si mireu aquí a Technology o el que sigui, citen a Tesla directament, com de dir la font d'inspiració seva, això, i que fan productes ja per carregar mòbils, etc., cotxes elèctrics i tal, a distància, basats molt en les idees que va tenir Tesla. O sigui, no és cap tonteria el que va fer Tesla. Ara bé, potser sí que el que ell havia previst, de que avions a gran distància poguessin volar sense energia i tu l'energia els hi transmetissis des d'aquí, això igual eren idees que realment no funcionarien. Encara que moltes d'elles no se sap, perquè no acabem de saber exactament tot el que Tesla tenia al cap o els papers que va deixar, que alguns també s'han perdut, etc. De manera que Tesla, el 1243, mor pobre i sol. Jo crec que aquestes són unes imatges una mica per descriure d'allò. Això és com estava ell. Va viure els últims anys en un hotel de Nova York, abandonat pels seus amics. Insisteixo que l'havien explotat, s'havien enriquit moltíssim. Estem parlant de Westinghouse i tota aquesta gent. Gràcies a ell. Això és la Torre Vandercliff, la va abandonar perquè no tenia diners, no perquè científicament va arribar a un límit, sinó perquè no tenia diners per seguir. I això és un article, per exemple, no? A ell, a Tesla, li havien dit sempre The Wizard, el mag de l'electricitat. Doncs aquí aquest titular és molt trist, no? Tesla és el mag que ja no té diners, està desbordat pels deutes de diners i abandona una mica, no? I va ser una mica, no va perdre mai la dignitat, va viure de manera molt, molt, molt pobra, però va acabar sol i arruïnat. I volia acabar amb això. La història acaba tristament perquè us estic explicant una història, no m'ho estic inventant jo. Però, fins i tot quan va morir, i avui en dia, els científics que treballem en aquest camp i la gent normal, doncs crec que l'hem de recordar com el que era. I per acabar vull citar-vos aquestes paraules del seu obituari que va sortir, quan va morir, al New York Times, que és el diari més important del món en aquell temps, que deia, si la paraula geni de la qual tant hem abusat va ser mai aplicable a algú, s'hauria d'aplicar a Tesla. Moltes gràcies per la vostra atenció.